LinkedIn sobretot és la xarxa professional, la xarxa social professional més utilitzada en el món i és sobretot per contacte professional. Abans, per exemple, el que tu feies és, si buscaves feina, imprimies el currículum i t'anaves pels llocs repartint el currículum en paper. Després, envia'ns un correu electrònic amb el teu currículum. Ara el teu currículum el penges a LinkedIn. En el teu perfil professional tu tens penjat el teu currículum i el que fas. I la gent, quan busca, les empreses, contactes, quan busquen algun professional, doncs van a LinkedIn, miren i dels perfils que veuen, doncs trien. I com avui en dia la feina és constant, no és com abans que tu entraves en 14 anys en una empresa i estaves fins que et jubilaves. Ara no, ara si tens 6 mesos de contracte ja pots estar content perquè és uau. Aquí és una manera sempre d'estar al mercat i sempre estar actiu, encara que no busquis feina.